en el voleu, vaig companys, senyal de companys, els germans, el vent que es sembla, en senyal de llibertat, que voler i contemplar, que voler i vencedor, sa majestat, contemplem en sa dolça Bon dia a tothom, moltes gràcies a tots aquí, en nom del Pacte Nacional del Referèndum a Reus, a l'Assemblea Nacional de Catalunya i Òmnium Cultural Baix Camp. Agrair-vos, com cada any més, a l'Orfeó Reusenc per la seva participació i generositat. Agrair també la presència dels Miquelets. Agrair la representació de l'Ajuntament de Reus i, com no, agrair també la presència del diputat al Parlament de Catalunya. Agrair també en Jaume Massó, que serà que ens farà el Parlament aquest any. Un any que estem en un moment especial en què ens trobem davant del setge de la Guàrdia Civil ha dut a terme davant d'una empresa de tipografia que no sé què devia fer allí. I en aquests moments està rodejant i està en setge el seminari del Vallenc. Per tant, és el moment de prendre exemple a tots del general Moragues i no tirar mai ni un pas enrere. Gràcies a tots per ser aquí. Ara té la paraula el Jaume Massó, historiador, que ens farà un petit... Sí, petit no gaire. Mitjà. Bon dia a tothom. Agraeixo als organitzadors que m'hagin convidat a participar en aquest acte. Sense més protocols començaré. No caldria dir que Josep Moragues, hi ha diverses biografies publicades i fins i tot a internet hi trobareu resums més o menys ben fets de la seva trajectòria vital i àdhuc pòstuma. De les obres que tinc a mà, prefereixo la que va publicar l'historiador i eclesiàstic Antoni Pladevall, intitulada El general Josep Moragues, heroi i màrtir de Catalunya, i publicada el 2007, ara fa 10 anys. En llegir fa temps els apèndics que Pladevall aporta al final del seu llibre, em va cridar l'atenció una referència a Reus que apareix en el text del testament atorgat pel general poques setmanes abans de ser finalment empresonat i executat de manera infame. El seu testament, datat el 26 de febrer de 1715 i conservat a l'Arxiu de Protocols de Barcelona,
Moragues recordava un deute econòmic que havia contret amb ell un comerciant que s'havia establert a la nostra ciutat. Ítem fas memòria que d'així, amb diversos partits, a Joan Sabater, marxant de nació francès, habitant a la vila de Reus, canvi al capitulat de Tarragona, 800 dobles de les quals m'han tornat 250 amb diferents mercaderies que m'entregà, restant-me deure 550 dobles i d'estes m'han pagat 50 dobles de les quals l'infirmí un albarà, de tal manera que avui solament queda de ben 500 dobles, de les quals m'ha prometé que fins i a tant que me les pagàs me correspondria interès a raó del 10%, que és interès mercantívol. El testament entra en un seguit de consideracions un pèl complicades i que no citaré, redactades per evitar que els borbònics que havien assaltat la seva casa, tot apoderant-se dels papers que hi havia, poguessin quedar-se els diners. Val a dir que Padevall explica que l'esmentat Sabater, pel que es veu, era un espia i home de confiança de Moragues. Com tots sabeu, el record de la derrota i l'humiliació sofertes per Catalunya el 1614, a partir d'un primer funeral organitzat a Barcelona l'any 1886 pel centre català que presidia el Valentí Mirall, un acte evidentment d'evident caràcter polític i excel·lentment descrit, contextualitzat i estudiat per l'enyorat amic Pere Anguera al seu llibre l'11 de setembre, Història de la Diada 1886-1938, publicat el 2008, va fer que els catalanistes al final del segle XIX comencessin a commemorar la Diada, uns quants anys després i ja de manera continuada, al peu i al voltant del monument aixecat a Rafael Casanova. Com molt bé diu Pladevall a la introducció de l'esmentada biografia de Moragues, el conseller en cap de Barcelona fou ferit al principi de la lluita i fent-se passar per mort pogués escapar de les represàlies inicials i després exercir de nou la carrera de dret i morir tranquil·lament a Sant Boi de Llobregat. Moragues, en canvi, una i altra vegada reprengué la lluita fins a ser mort i bafat pels borbònics. Cap altre català no va tenir un afront semblant, però potser tampoc cap altre no va lliurar-se tant en cos i ànima, en béns i fortuna, a la causa austriacista que ell creia la més justa, i amb ell ho creia pràcticament tot el poble català. El nostre general, efectivament, va patir de manera directa i extraordinàriament brutal la cruel i basànica repressió posterior a la sagnant victòria dels borbònics i dels botiflers. Us estalviaré els detalls de la detenció traïdora, del suplici civil, de l'execució ignominiosa i de l'exposició vexatòria que li van ser aplicats com a revenges miserables, perquè són uns detalls prou coneguts per tots aquí els presents. Però si em permeteu, sí que faré servir uns quants paràgrafs d'un discurs que va fer un altre eminent català martiritzat pels enemics de la llibertat del nostre país, el president Lluís Companys, a la diada de l'11 de setembre de 1937. Dilluns farà exactament 80 anys. Aquell any, la Diada Nacional de Catalunya va ser declarada Diada de la Pàtria i Companys va llegir un text força llarg que va ser radiat al nostre país i retransmès fins i tot més enllà de Catalunya. Tal com remarquen els editors del volum Documents d'Història de Catalunya que cal conèixer, imprès l'any 2006 i que ara faig servir. El president va fer referència aleshores a qüestions que avui dia encara són plenament vigents i mutatis mutandi podríem dir que fins i tot són molt actuals, com suposo que anireu apreciant. És clar que Companys també mereix amb escreix un monument a Reus. El 1937, digue el president, catalans, a la jornada commemorativa de l'11 de setembre es congrega el nostre poble per tal de retre homenatge als màrtirs de les llibertats catalanes. Catalunya perdia el 1614 les llibertats de la diada que commemorem, però conserva intactes a través del temps les seves característiques nacionals. La monarquia forastera no va poder mai, ni per afalacs, ni per la persecució, ni per una política captivadora, esborrar o sotmetre la nostra personalitat col·lectiva. La República reconeix l'estat de Catalunya i avui, aplegats al seu entorn, tots els pobles de la península lluiten en un exèrcit per defensar la independència espiritual i territorial d'Espanya. Catalunya té l'ambició de fer l'esforç decisiu de la victòria. En té l'ambició i el deure per les seves reserves, possibilitats i característiques. I per tal d'aconseguir aquesta aspiració gloriosa, multiplicarà el seu estímul i augmentarà l'ambient sentimental i heroic on es crea la victòria, per actes com el d'avui d'exaltació del nostre patriotisme, orgull de la nostra història, honor de la nostra bandera barrada i per la nostra condició de catalans. Catalans, l'11 de setembre de 1937, l'any proper l'hem de commemorar així també tots units, orgullosos. L'hem de commemorar amb una nova exaltació dels catalans i dels nostres germans de tota Ibèria. Amunt, catalans, que cadascú hi posi les seves millors reserves de sacrifici i de coratge. Amunt el nostre poble la seva ascensió a la defensa dels interessos del treball i dels postulats superiors de la justícia. Amunt la República, visca Catalunya. Us llegiré ara diversos fragments d'un discurs. Us llegiré ara diversos fragments d'un discurs d'una mica posterior del mateix president Companys, pronunciat al Parlament de Catalunya l'1 de març de 1938,
el darrer any que, com sabeu, es commemorava la Diada de manera oficial i pública abans de la llarguíssima i tètrica època franquista. Faig servir la transcripció que aparegué en un dels cartells editats aquell mes de març del 38 i del qual, per cert, conservem un exemplar imprès original als museus de Reus. Aleshores digué, companys, Catalunya i la llibertat són una mateixa cosa. On viu la llibertat, allí és la meva pàtria. Un il·lustre català que és honra del nostre Parlament ha escrit unes paraules que us vaig a dir. Catalunya no se ve amb els règims de despotisme d'imposició. Se sent cohibida, neguitosa, ferida de les entranyes. I l'afirmació segons la qual els períodes de major llibertat són també els de major civilització, és discutible aplicada en general a tots els pobles del món, és perfectament certa aplicada a alguns d'ells i assenyaladament a Catalunya. Catalunya no té capacitat ni voluntat d'adaptació a les corrents absolutistes i antiliberals que en determinades èpoques han prevalgut. No fa com altres pobles que reconstrueixen llur estructura política i la sotmeten a les rígides formes autoritàries, tot salvant els valors constants de la vida nacional. Catalunya, quan és sotmesa a aquestes fórmules, s'arreplega en una defensiva obstinada, es reclou en ella mateixa. I més tard afegeix, les fonts de la vida espiritual catalana s'estronquen quan manca la nostra terra la raó de la llibertat. Justament i admirablement descrita la condició dels catalans per la ploma del nostre company Rovira i Virgili, la història ens ho ensenya i les inquietuds del nostre cor ens ho diuen. Per aquest sentiment de llibertat, per aquest amor a la república i les fórmules democràtiques que asseguren la llibertat, es posen en tensió totes les energies de la raça. Prenyada d'inquietuds, l'ànima del nostre poble troba sempre sota l'arbre de la democràcia el camí de les seves ambicions i constants estímuls de progrés i d'emancipació. Catalunya va recobrar a la república el camí inicial de les seves llibertats autònomes i va adquirir uns drets als quals restarà fidel en una germandat de sentiments i ambicions. Sota l'imperi de concepcions forasteres, Castella va perdre les seves llibertats a mans dels Àusties primers i Catalunya va perdre a mans del primer Borbó. La veritable substància hispànica i el seu profund amor a les llibertats individuals i col·lectives van quedar asfixiats i avui tenim davant nostre el que es presenten tot el contrari de la veritable naturalesa dels pobles que composen la meravella peninsular. No són grans els pobles per la seva extensió territorial, sinó per l'aportació que fan al patrimoni de la humanitat i el solc que marquen a les planes de la història. Arreu del món trontollen moltes coses i el subsol tremola en la lluita en què s'enfronten concepcions i sistemes totalitaris contra ideals de llibertat. Catalunya, per voluntat i per sentiment, és un poble que posa les seves simpaties, els seus lligams, al costat dels països en què la democràcia ofega les doctrines d'opressió i els sistemes de violència. I deixeu-me acabar, i perdoneu l'abús que hagi pogut fer de la vostra paciència, amb una afirmació rotunda, expressada també pel president Martí al final d'un altre discurs públic fet igualment durant la Guerra Civil. Els mots finals van ser aleshores, i són ara, visca la llibertat, catalans! Visca! Bé, molt bon dia a tots i a totes. Disculpar la presència de l'alcalde, ha hagut que anar doncs, una mica ràpid cap a Barcelona, no sabem a què, però doncs, sapigueu que està a Barcelona representant la ciutat. En nom d'ell, jo vull agrair als organitzadors d'aquest acte, un acte, si voleu, senzill, però ple de simbolisme, un acte que ja porta uns quants anys que ens recorda la memòria del general Moragues, una persona que va saber donar la vida pel nostre país. Per tant, en nom de l'Ajuntament, agrair-vos-ho i també demanar a la ciutadania, a tots els que esteu aquí, coratge, endavant i que no ens aturaran. Visca Catalunya! Visca! Bon cop de
Gràcies.